un lloc, és el lloc on el mos treballen, lluiten, esperen i plasmen, fan els seus fills, des que deien, cap deien. Res no hi ha clar, com no hi ha res, de fos, tot es baralla, es desfà i es refà. Bona vesprada a totes i tots, i benvingudes i benvinguts a la festa Estellers que aquesta nit se les enamora. Amb aquests versos d'Estellers, que ben bé ens identificaran a moltes que s'hi reunim, hem volgut obrir aquest acte de presentació i donar-nos la benvinguda, perquè què millor forma d'encetar un acte com aquest que recitar uns versos del poeta que vull homenatgeu. Uns versos del poeta i del poema Teoria i pràctica de la flor natural del gran poeta valencià del segle XX, que va néixer a Burjassot, ara fa 91 anys. Ho digué Joan Fuster i ho subratllà més endavant Jaume Pérez Montaner. Estellers és sexe, amor, mort i fam, llunyania de la metafísica, llenguatge planer i cordial, amb un caràcter popular matisat per l'abundància de referents culturals. En realitat, Estellers basteix una obra digna de qui fa un esforç artístic i intel·lectual. I com digué Jaume Pérez Montaner, els que consideren l'obra d'Estellers massa àmplia o exagerada són els que han estat incapaços de bastir-ne una altra de similar abast. Els referents primers d'Estellers són, però, els clàssics castellans, Garcilaso, Quevedo, Góngora, Lope de Vega, Cervantes i la generació del 27, Hernández, Lorca, Alberti, Cernuda, Salinas i sobretot Neruda. Tots plegats van motivar-lo a la poesia i a practicar les formes mètriques clàssiques. Com la majoria de poetes de la seva formada, Estellers veu del castellà i en castellà comença a escriure la primera poesia. El descobriment de la llengua pròpia serà també el descobriment de l'ànima de l'autor en els seus orígens. El trauma de viure una realitat en la llengua pròpia és menystinguda i prohibida i farà que Estellers prengui consciència del genocidi cultural del règim del general Franco i aposti per una resistència literària en solitari. Tot plegat configura un posi d'una història i un enfocament. A poc Estellers va confegint una poètica pròpia i de seguida se n'admira l'esborrant. Perquè hi ha poetes intempestius i poetes amables, i Estellers és de la nissaga dels primers, és a dir, de la mena de poetes que consideren que cal parlar de tot allò de què no es parla mai. Per aquest motiu, des de la Regidoria de Cultura, l'Ajuntament de Muro i de l'Oficina de Promoció i Ús del Valencià, tot seguint l'aposta i la tasca que des de fa anys s'ha dut a terme i s'està duant a terme per revaloritzar i posar al lloc que cal la nostra cultura, van creure convenient que la poesia, de la qual no se'n parla quasi mai o mai, havia d'estar present al carrer i pròxima al poble. I a més, a Muro havia de tenir també la seva festa Estellers i homenatjar el fill del forner que feia versos, el poeta per excel·lència del poble valencià, Vicent Andrés Estellers. No vull fer-ho més llarg, perquè realment els verdaders protagonistes d'aquesta vetllada han de ser els poemes, la poesia i tots vostès. Per això, tan sols vull agrair a tots els aquí presents per la seva assistència, com també a la Corporació Municipal, també a l'inestimable ajuda de Rosa Corchado, la tècnica lingüista de l'Ajuntament de Muro, ja que sense ella aquesta vetllada no hagués estat possible. No m'agradaria oblidar-me de ningú, com ara Domènec Bargalló, Francesc Gisbert, la coordinadora de la Fulla Comtal per la Llengua, que des del primer moment van mostrar la seva predisposició per abordar el l'acte. Agrair l'assistència dels nostres convidats que han tingut el plaer de vindre avui a ser a Muro i acompanyar-nos, com ara Manuel Rodríguez Castelló, Joan Jordà Sánchez, Amicè Clement i Pallà. Cal excusar la presència de Carmen Andrés, que per problemes de salut no ha pogut estar així present, malauradament. També vull agrair el que és l'equip i components de les Sílvies del Poeta, que ja tindrem el plaer d'escoltar després del sopar de Cabasset, com també la col·laboració del Celler de la Muntanya, del personal de l'Ajuntament, com Abel Cortés i Paco Climent, i de segur que se m'ha oblidat algú, perquè és el que sol passar, i de vegades la memòria, encara que tu apuntes, se t'oblida. Per això pregui que si algú se m'oblida, que em disculpi. Tan sols i per concloure, voldria dir-los que, tal com cantava ell Lluís Llach, que malgrat la boira cal caminar. Malgrat la boira i també malgrat la pluja, o qualsevol altre treball, cal caminar per dur a terme allò que ens proposem com a poble i com a societat. I mai millor dit, aquesta vesprada tots eren així presents, malgrat la pluja hem caminat per trobar-nos així, a l'Espai Llarg de Pella de l'Arxiu Municipal de Muro, i per trobar-nos a la cultura, en voltatge de música i la poesia del poeta de, com dient, de Vicent Andrés Estellers. Sense oblidar-nos, és clar, que va dir-te una bona vetllada en companyonia i germanor.
No hem pogut estar al carrer, el millor escenari per un esdeveniment com aquest, però no obstant això, com bé els dic, les inclemències meteorològiques no l'havien a fer no suspendre aquesta festa. La primera festa Estelles a Muro en aquest format de sopar i recital poètic musical. Tot seguit, amb les paraules de Francesc Gisbert i Muñoz, president de la coordinadora de l'Alcoià Compta per la Llengua, els deixe per començar un acte i simplement dir-vos moltes gràcies. Gràcies per estar ací i bona vegada. La veritat és que quan estàvem organitzant l'acte tenim previst fer-lo a l'aire lliure, a la festa de la lluita aquesta que teniu, però davant del temps que ha fet hem dit, no és qüestió d'acabar a remullar com les granotes, i hem volgut fer-lo així. Clar, tenim la temença que no sé ben com reaccionaríem, no? Però clar, jo també pensava, la gent de Muro és molt complidora, i si hi ha un acte cultural segur que plenem, i efectivament està ple de goma a gota, m'agrada que moltes gràcies per haver vingut a pesar dels elements. Jo, per la meva part, com a representant de la Coordinadora per València i d'Escola Valenciana, simplement us faré alguns comentaris sobre el que és la Festa Estellers i el que representa. Abans de donar pas als protagonistes de la velada, que són les persones que la citaran, tant poetes, també altres que no són poetes, però que avui podeu ser-ho també. Bé, mireu, diuen, els poetes i els que no són poetes, diuen que la poesia és una festa de paraules. De manera que quan decidirem crear el costum de celebrar un homenatge anual a les nostres estellers, haguem de buscar un nom, no? Perquè l'esteller representava la poesia, però també representava un valor d'identitat i de símbols per als valencians. I clar, pense que farem molt bé de posar-li un nom de festa, en comptes de posar-li un nom de reunió o de trobada. Les festes d'Estellers van néixer ja fa un grapat d'anys, com un pretext per aplegar persones que compartim les mateixes emocions de què parlava Estellers als seus versos. Emocions com l'amor, la família, el pas del temps, la mort, els plaers de la carn i de la taula, i com no, també la identitat que compartim. Perquè en un acte com el present, en reunir-nos, ens adonem que tu, que ell, que jo, individualment som poqueta cosa, però que junts formem un nosaltres. I este nosaltres el descobrim en actes culturals o en actes com el que estem avui assistint. Un nosaltres que té un nom, aquell nom que Estellers cantava i deia en els seus poemes. Em recordé quan deia allò de no puc dir el teu nom, si hi havia referència a un nom, que fa poc estava un nom. No sé si van aprovar aquesta llei que volia prohibir-lo, van aprovar una llei que diria que saps com no es podien dir. No sé què serà ara d'aquesta llei, si existirà o què. Bé, el cas és que recordeu aquests versos. Recordeu també altres versos d'Estellers que diuen nostre destí és el destí de l'aigua. Va fecundant els cultius i els amors. Res no valdrà, llavors, el que hem patit. Llavors vindrà un país que es conforma i reneix, feroç de les tremendes. Gràcies a poetes com Estellers, a pensadors com Joan Fuster, o a narradors com Enri Valor, entenem qui som. I només sent conscients d'on venim, sabrem què volem ser i cap a on volem caminar. Perquè conèixer les teves arrels no et limita, no et condiciona a quedar-te al mateix lloc i ser sempre la mateixa persona. Les arrels de les persones i dels pobles et donen la força i la seguretat per poder créixer i anar a tot arreu. Per això de tindre clar, i hem de tindre clar, o han de tindre clar, que el valencià i la nostra cultura no és passat, no és un passat que fa bonic i tant pensem en ell. El valencià i la nostra cultura és el futur que volem i el futur que construïm. Per tant, per la meva part, en nom de la coordinadora per Valencià, d'Escola Valenciana, espero que ho passeu molt bé. Que ho passeu molt bé amb els versos, amb el sopar, amb la companyia i també amb les veus que aniran recitant.
I ara us faré 5 cèntims de què consisteix l'acte. Estic fent el bé, Jordi, és que jo com estic improvisant poc. És que hem tingut un problema, és que com, quan hem vingut plovia molt, que a mi se m'han ballat tots els papers, i tinc la lletra un poc esborronada. Per tant, igual m'he ensalt alguna cosa a la canvia de lloc, però bé, no passa res, sigueu benevolents. Mireu, les festes d'Estellers, els protagonistes, no? En primer lloc Estellers, que és el poeta que recordem, però també és el públic i la gent. Ara després, quan estem sopant, obrirem un torn de manera que totes les persones que vulguin podran recitar algun poema d'Estellers. No patiu, si no porteu les ulleres, si no porteu el llibre, que així tenim llibres de sobre, doncs podem repartir algun perquè reciteu. Però clar, abans de que comencéu a recitar, vam pensar que també seria bona idea que vingueren poetes. No? I tots poetes que recitaren algun vers o alguns poemes que es consideren representatiu o que ens agradaren de Vicent Andrés Estellers. I vam fer la crida i n'han vingut uns quants, perquè anirem presentant-los a poc a poc. Mireu, el primer poeta que parlarà és un home que ha vingut de lluny, perquè ve de València. Espera estar dient-ho bé, que no vingui d'un altre lloc. Ve de València, perquè viu allí. És professor i a més a més està tocat per la poesia. Son pare ja era un gran poeta d'Alcoià i ell ha continuat amb el seguici del Missa Sagrada. És un dels poetes més coneguts i consolidats que tenim al País Valencià actualment. I ara pues, el presente en Sergis Preàmbuls. Vull cridar a l'escenari a Manel Rodríguez Castelló. Bona nit a tots i a totes, com se sol dir. Si vindria a Muro sempre un repte i una il·lusió fer-ho el dia que celebrem la festa d'Estellers és un doble motiu de... Bueno, vinc de lluny, València no està tan lluny, no? I soc també un poc de Muro, soc un poc de Cocentaina, soc sobretot un poc d'Alcoi. De manera que em consideré un ciutadà universal, un ciutadà cosmopolita, de pàtria molt xicoteta com la nostra. Això de les festes de la festa d'Estellers naix per inspiració d'un dels nostres escriptors, Josep Lozano, com molts de vosaltres sabreu, que va proposar que els valencians també podien fer com fan els escocesos, que celebren un dia a l'any el seu poeta romàntic, Robert Burns, bueno, poeta romàntic molt estimat pels escocesos, i bueno, la idea era simplement reunir-se al voltant de la taula, recitar poemes. Trobo que la idea és genial. I com que jo soc dels partidaris dels seguidors acèrnims d'un proverbi molt nostre que diu que tota pedra fa marge o tota pedra fa paret, doncs a Estellers hem de fixir moltes més pedres, no seria només la... I, bueno, no us embolique més perquè m'han convidat no per parlar massa, sinó simplement per recitar un poema. Bé, jo trairé una miqueta el sentit general i llegiré un poema propi, si bé dedicat al mestre, de manera que complirem amb una miqueta el requisit de l'homenatge a Estellers, poeta amb el qual vaig tenir el plaer de compartir uns quants escenaris, com el d'avui, en el seu moment i en el seu temps. Bueno, les anècdotes les podem deixar per a l'hora de la coca tomaca i el vi del comtat. Bé, us llegiré un poema que li vaig dedicar fa un parell d'anys, que s'ha editat i que es titula El fill del forner. No cal més agraïment, no cal més aclariment. Ja sabeu aquell poema d'Estellers, soc fill de forners, tal qual. I en tot cas el poema, per dir una miqueta, està resolt en forma de com una conversa, no? Sentireu parlar a personatges. Bé, per tant, El fill del forner. Com diu? El fill del forner. El qui amb feixos de mots alimentava les flames d'un foc contra aquella nit tan trista que va durar 40 anys i sovint encara ens enfosqueix i ennuega. Les paraules que treia del forn escampaven una olor de pa acabat de coure, aliment que s'aroma amb vinassa de temps, ingràvida solidesa. Qui diu? El fill del forner, escolta, que llaurava amb la ladre dels versos
pels camps empetitits d'una llengua que s'arracona i oblida. Així, un mot dona vida a un bloc de vi, un altre creix a ritme de ceba que grilla, i l'eco d'un tercer refà les síl·labes d'un amor descordat contra l'espasa del pecat que vigila a la porta dels cilles i esquitxa de sospites la rialla més fresca. Un amor que acobla els cossos als terrats i miola aprofitant la confusió d'un cel de carcasses. Un amor arrecerat en jardins i escales fosques que omfla el seu plantaix per les velles baranes d'Autúria. Un amor irredempt, aixecat contra la pútrida sintaxi de crucifix, capital i caserna. Punta de llança, crit al remat, esdevingut lluerna. El fill del forner escrivia sense descans fins que convertia en ocells les paraules o en pètals de primavera enterca. Les àmfores s'omplien de pedres i els noms ocults del país prosperaven en marges i rodalies dibuixant cercles concèntrics. A poc, aquella foguera alçada amb carbons d'amor i ràbia, aquella tenacitat que custodiava en la frescor d'un aljub secret, aigua i més aigua d'indicta memòria, va anar transformant-se en aurora de proclames llibertàries i roses de paper que s'enganxaven als llavis amb la força de la raó d'una esperança tot just revelada. El fill del forner, sí, trens de mots cap a l'estació futura, on un dia arribarà la dignitat del poble que encara trepitja el silenci d'aquesta amarga terra. Moltes gràcies. Tinc el plaer de presentar-vos el poeta de Muro, Joan Jordà i Sánchez. Sant Andrés Estelles va escriure moltíssim, i no per escriure molt la seva obra perd la quantitat i la qualitat. I si hi ha una obra magna, per una part està el Llibre de les Meravelles, que és la seva obra mestra, però després està el Mural del País Valencià, una obra que es va proposar ell d'intentar, un poc a l'estil de Pablo Neruda, de plasmar la literatura, la geografia, els costums, les necessitats, i l'obra magna són milers i milers de versos i uns quants quilos. Entre els poemes que hi ha al llibre n'hi ha un amunt. L'any 1977, en una època d'eclosió, Muro s'ha distingit per el moviment de la gent, ha sigut capdavantera en moltes coses, i en el moment en què s'obria una nova situació democràtica també va haver el moviment des de la base, i així es van organitzar tota classe de recitals. Així han vingut Lluís Llach, han vingut Maria del Mar Bonet, i en l'any 1977 va vindre el germà major de Vicent Andrés Estellers, i ell va estar així. El germà és un
del llibre del cor i dins del mural, el tio Pep se'n va morir. Camines. El tio Pep se'n va morir. Ressona clara la veu com un arbre total. Què em portarà? Interroga la veu. Què em portarà d'amagat entre mantes, com un regal, com una llepolia, com un joguet, com un dia dels reis? El tio Pep se'n va morir. Silenci. Et portarà un present d'orelletes, i la cançó més amarga dictava el seu feroç manament fratricida. Sona la veu, és Ovidi Montllor, cantava al mig de la nit, de les serres, cantava un foc de fogueres silvestres. No sé si he dit que va cantar al Rancho Wilson. Bé, i el poema que vaig llegir, el que tenia en ment, ja que m'han deixat poder fer este, que era precís, com anava a llegir un llibre de Moro, és possiblement l'últim poema que s'ha publicat de Vicent Andrés Estellés, però no l'últim que va ser publicat. En l'any 1966, Vicent Andrés Estellés va guanyar el Premi Ausiàs March de Gandia, com fa dos anys el va guanyar Manel, i durant 50 anys l'Ajuntament de Gandia va estar organitzant este premi, i en el 2009 vam pensar que era hora de fer una antologia on aparegueren un poema de tots els poetes que havien sigut guardonats. I li vam fer l'encàrrec a dos poetes, a Josep Lluís Roig i Maria Josep Escrivà. Van mirar el llibre del l'Inventari Clement i van triar un poema. De totes maneres van voler contextualitzar-lo i escorcollant en l'arxiu històric de Gandia es van emportar una gran sorpresa al desglai. Van trobar una peça que era com una peça arqueològica, en aquest cas literària. Van trobar el llibre autèntic, perquè no he dit que el llibre no es va editar, el llibre de les Meravelles, i en l'any 1971 l'editorial 3 i 4 li va proposar a l'Ajuntament editar este llibre que havia estat encara inèdit. I Vicent Andrés Estellés no va trobar el llibre i el va refer. Era un grafòman que escrivia en una facilitat enorme i va presentar per a editar un Inventari Clement que no era l'autèntic que havia guanyat el premi. Aleshores, com m'estava dient Josep Lluís i Maria Josep, van trobar l'autèntic llibre i van contrastar i no coincidia pràcticament amb res. Es van posar en contacte en la família i, com ja havia sigut quan havia faltat i s'havia arxivat tot l'arxiu de Vicent Andrés Estellés, s'havien trobat dins de l'arxiu dos exemplars també i van veure que coincidia, a més de que estava corregit per ell de la seva lletra, de manera que el llibre, que tanca el llibre, és l'últim que s'ha conegut. És un llibre, és un poema que almenys a mi m'esborrona, és un precedent del que va ser el llibre de les Meravelles, que es va publicar 5 anys després, i retrata aquesta València sòrdida, trista, dels anys 60. Un escriptor uruguaià, Juan Carlos Onetti, diu que si foradem en un pam de terra i foradem, podrem arribar a veure l'univers. Això és el que fa el poema de Vicent Andrés Estellés. Retratant les quatre parets de sa casa, ens retrata aquell temps les vivències o les ànsies de lo que era una època. Veureu que si les semblances es sembla un poc a La finestra indiscreta d'Alfred Hitchcock, o pot ser una pel·lícula del neorealisme italià, per exemple, de Vittorio De Sica. Educadament, Misser Mascó d'Asset. En Misser Mascó d'Asset, al costat del Mestalla, enfront hi ha l'Albereda i més avant el riu. Des d'on escric es veuen les palmeres més altes. Des d'on escric es veuen primerament llençols. Quan es mou un poc d'aire es veuen les palmeres verdes.
entre un parell de llençols commoguts, quan la riuada es veia des d'ací l'agonia d'un parell de cavalls mugats a l'estat. Els dies clars es veu a l'esquerra la mar entre terrasses, feta a trossos de vidre, a l'hora baixa dóna certa serenitat. Els que venen a casa ixen sempre un moment a contemplar el mar i diuen, mira, el mar. És un descobriment que fan cada vegada. Aleshores, el mar esdevé cosa meua. Jo no els puc mostrar cap cosa d'importància entre les quatre pobres parets de casa meua. No tinc quadres de firmes conegudes, il·lustres. Apenes uns retalls, unes fotografies retallades d'algunes revistes il·lustrades. Però aleshores dic, ara veuran vostres. I els trac a la terrassa i els dic, com va això? El mar és de bé meu. És com una obra meva. És com un quadre. L'únic quadre que jo he pintat. I tots diuen, el mar. Callen, bocabadats. Em donen uns discrets colpets, com qui no pot fer de tanta emoció l'elogi necessari. Hi ha algú que em pren el braç, volen felicitar-me. És que no poden més, es queden esgotats. I tornen en silenci a la casa, a les pobres parets, a la pobresa que hi ha dins de la casa. Sí, i ser mascodessa. Des del meu menjador es veu el mar també. Les nits de juliol, mentre sopem, mirem quasi totes les nits com esclaten les altes carcasses de les festes que fan en un grapà de pobles que hi ha enfront. I escoltem les campanes, i escoltem els coets. La meva dona pensa en Gandia aleshores, jo penso en Burjassot. Després, quan s'ha acabat el castell, escoltem els grits i les granotes, mirem l'horta adormida, la nit de tota l'horta, la llum groga que hi ha davant les alqueries. Sabem que, més enllà, està despert el mar. Des del llit, de vegades, escoltem la sirena d'algun vaixell al port. Des del llit, de vegades, escoltem el xiulit i l'estrèpit d'uns trens. Des del llit, escoltem el crit dels teuladins i l'alegre i humil campana de l'església, dels vells carros de l'horta al camí de la ciutat. Després, es veu el mar. Se'ns omple la finestra de mar, d'un vent de mar, sí, misser mascó d'essa. A l'esquerra, Mestalla, i davant, l'Albereda. Al costat de l'església hi ha esbeltíssims uns arbres. Quan ve la primavera hi ha una alegria insòlita de teuladins i fulles. Es veuen les finestres obertes a les hores. Les cortinetes verdes, blaves, grogues o blanques. Hi ha la xica abocada a la finestra mentre menja el seu berenar i mira, absurdament, sense cap interès, i es troba ben a gust, pot ser sense adonar-se'n allí, mentre berena amb l'aire del mar. Darrere la finestra oberta hi ha la dona que planxa, hi ha la dona que cus, hi ha el xic que crida un xic d'un altre pis. Un, mentrestant, fa versos. Un, mentrestant, no pot amb la gran alegria que li ompli tot el cos, amb l'aire que recorre tota la seva vida, amb la joia de viure, amb l'alegria d'aigua que té la seva sang i aquell desig de sempre, de sobte, esdevé d'obscur com era abans, alegre, net, més clar. I un peca alegrement, peca insensatament, una manera bàrbara d'alegrar-se d'haver nascut, una manera elemental de curar. Hi ha les penes també, sempre n'hi ha de penes, i de menses, i dols, coses que no es comprenen, que entren iradament, brutalment, no sé com, sense tocar el timbre, i apaguen les minetes, i deixen casa a fosques per tota la vida. De nit es veu la llum de totes les cuines, i darrere els cristalls es veu sempre la dona que està rentant els plats i les culleres mentre dormen els fills i l'home, sense cantar, tan sola, mentre l'aigua rebota en els plais de la pica. S'escolta l'escomesa que té l'aigua dels vàters. Després, més tard, es veu el desllunat a fosques. Tot el món és al llit. Jo torno de la feina.
Cada nit és com si fos l'encarregat de recórrer els llits dels infants de la casa. Cada nit pensa en ells, en tornar de la feina. Pensa en els meus veïns, vull dir, pensa en els meus. Ara estaran aquells, posem per cas, besant-se. Aquells altres, segur, dormiran com a bèsties. Sí, misser Mascodessa. No és el títol d'un llibre, és el meu domicili. És el món, és ma casa. Ma casa és una casa entre altres 29. Sí, misser Mascodessa. És molt més que una adreça, és també més que un llibre. És tota la meva obra, tota la meva vida entre quatre parets. Les quatre parets llises i clares de ma casa. Cap artifici retòric. Ara, presentar a la poetessa que em va seguir és molt fàcil, és dir simplement la filla de Forcada. Mercè Climent, filla de Joan Climent Fullana, poetessa, escriptora, narradora i com recitar. Ara escoltem. Bona nit a tots. Bé, ens digueren que havíem de llegir un poema. Jo també he fet com Joan i n'he triat dos, però són més curts, he triat dos sonets. Bé, és interessant que després de la crida d'Urbà Lozano, farà ja 6 anys, continuen sumant-se pobles i esta nit Muro s'ha sumat a les festes estellers. Jo crec que estem d'enhorabona. La gràcia dels sopars estellers, almenys a mi em passa, és que durant uns mesos, al llarg de tots els pobles del País Valencià, també en Catalunya, no sé si en Balears també, es van fent sopars i de vegades doncs, pots anar i vas, de vegades vas de convidat, d'altres vas de públic, de vegades participes, d'altres no, però et dona l'oportunitat d'escoltar nous poemes d'estellers que no coneixies o fins i tot de llegir llibres d'estellers que no coneixies perquè, com bé ha dit Joan Jordà, té una obra inabastable. El primer poema que he triat és del poemari L'amant de tota la vida, no tan conegut com d'altres, i porta com a títol Cos. Tant com et vull i rememore dies, extens i clar en la blancor del llit, jove i potent, de la fecunda gràcia, cos admirable, cos. El llarg misteri impenetrable, cos. Car venturosa, poderosa vida, cos que recorde, que desitge, pense. Cos com el riu entre l'arbreda i tant. Et rememore i et voldria, clar. Dus el misteri de la vida, dus el sol pel dia, per la nit la lluna. Creues els mites i l'Eneida, creues tota la vida, firmament lentíssim, tant com et vull i rememore, cos. El segon poema que he triat, quasi me'l xafa Joan Jordà, perquè també havia pensat el de Muro, evidentment, però, com a bona alcoiana, he triat uno dedicat al coll i també vull fer l'homenatge oportú a l'Ovidi Montllor, que aquest també és el seu any. Del mural del País Valencià, del volum 3, he triat un que va dedicat a l'Ovidi Montllor. Barranc del Cim, canta Ovidi Montllor, amb veu d'amic i franca la mirada, recobra el temps i recobra la front, recobra els anys d'espera i de tristesa. Barranc del Cim, entre els telers ressona i clara ve i potent una veu, neta la veu i el patiment d'Ovidi, que somia d'infant mirant el món. Barranc del Cim, barranc de la batalla,
Tots som barrancs sota la lluna muda. Tots som barrancs, però el qui més somia. Barranc del cinc, jo celebre l'amic que mesura en versos memorables altius camins de tendresa en combat. Donem pas al sopar. Sopar de Cabasser, des de l'Ajuntament hem preparat un àpats per a que complementeu el vostre sopar que heu portat. I obrir el torn per a tota la gent per a participar i comença a recitar mentre anem sopant. I l'actuació de Sisius al Poeta que després. Moltes gràcies.